Doncs avui som amb els amics de la Casa del Tíbet per explicar-vos una iniciativa que el nostre grup municipal de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Barcelona hem presentat a la ponència del Nomenclàtor. Es tracta d'un prec perquè la ciutat de Barcelona tingui un carrer dedicat al Tíbet. No és la primera iniciativa que el nostre grup municipal presenta per donar suport a la situació i al poble tibetà, ja n'hem fet d'altres, i habitualment, i per desgràcia, sempre ens hem trobat que no hem tingut la complicitat dels grups municipals que estan al govern. Especialment trobem l'oposició del Partit Socialista. En tot cas, aquesta és una iniciativa constructiva que esperem que ens acabin recolzant tota la resta de grups municipals. El Tíbet és un poble que té una cultura, que té una llengua, que té una història que és pròpia. Ara estem commemorant 50 anys de la seva ocupació i aquesta ocupació suposa, entre d'altres coses, doncs, persecució de la seva llengua, assassinats del poble del Tíbet i també una diàspora molt important. Per això, per nosaltres, pel nostre grup, és molt important que una cosa tan senzilla com és posar el nom al carrer de la nostra ciutat, amb aquest fet tan senzill, si Barcelona realment vol ser referent doncs, de diàleg, vol ser una ciutat referent en el món de la pau, què més que reconèixer una tasca, una feina que fa un poble, que és lluitar pacíficament per aconseguir el reconeixement dels seus drets. Tots tibetans estem molt contents amb l'Ajuntament i l'Iniciativa conjuntament la CIU, sobretot, i l'Iniciativa del hacer la carrer del Tíbet en Barcelona i també del otro projecte, un sueño de los tibetanos es que tener una estupa del monumento budista en la nuestro Parque Ciudadela o Parque de Montjuïc, un sitio donde, verdad, que todos nosotros, los catalanes, no catalanes, inmigrantes, todos podemos vivir con armonía, con mucha paz. Y en ese caso que nosotros queremos pedir esto, sobre todo, de verdad que nosotros, sí, del pueblo tíbet, como ya llevamos 50 años de resistencia pacífico siempre, nuestro arma del Tíbet siempre es la verdad y la no violencia de Mahatma Gandhi. Dalai Lama, Premio Nobel de Paz, siempre nos enseña, tenga tolerancia, paciencia y ánimo, porque todas las cosas no duran por siempre. Chinos tiene tenido hasta ahora 50 años, pero no puede tener Tíbet a los chinos por siempre. Tarde o temprano, a través de nuestro arma de verdad y no violencia, conseguiremos a Tíbet para los tibetanos. Que los chinos que pueden vivir mejor en China y los tibetanos podemos vivir mejor en Tíbet. Es nuestro sueño, nuestro deseo. Necesitamos de verdad que apoyo de vuestro diferentes entidades, diferentes políticos, diferentes partidos para un pueblo Tíbet, una nación, un país del Tíbet. Tíbet era un país, Tíbet era una nación, pero ahora estamos dentro del territorio de China, país de China, pero Tíbet somos tibetanos, no somos chinos. Y chinos son chinos y tibetanos somos tibetanos. Así que dos países distintos tienen que tener más libertad, más derechos humanos y más respeto hacia nuestra lengua, nuestra identidad y nuestro pueblo. Eso es nuestro deseo. Y quiero pedir que moralmente o prácticamente el pueblo tibet necesita vuestro apoyo y vuestra simpatía, y vuestro ayuda, vuestro apoyo. Es muy importante esos días, siglo XXI, a pesar de que hay crisis, muchos, pero crisis humano, valor humano, crisis espiritual, crisis cultural, también hay. Por eso que queremos que el mundo sea mejor, aumentando valor espiritual, aumentando valor cultural y valor humano. Eso es lo que podemos vivir mejor en nuestra ciudad, Barcelona, siempre Barcelona que va a vivir mejor y la Cataluña tiene muchas cosas que aportar al mundo, abrir mundo a nivel cultural, a nivel identidad, a nivel religión. Eso es un pueblo de verdad internacional. Eso es muy importante. Home, seria bonic per això, que comencéssim
per començar a reconèixer el poble del Tíbet i el seu dret, una cosa que ho hem dit abans ben fàcil, que és posar el nom d'un carrer. Comencem amb un nom d'un carrer, després potser aconseguim també una estupa, però de moment comencem posant un nom al carrer i a veure si tothom ens dona suport per poder-ho tenir.